Ángel Viadero, Déu nostre senyor, la millor persona de la història, fa avui un any que va arribar a la capital del Segrià. I des d'aquí, des d'aquest humil programa, des d'aquesta humil taverna, espero que s'estigui veient bé perquè tinc el mòbil del revés, Sí. volem desitjar. Tenim un desig per aquest any i és l'ascens a primera ref del nostre Lleida esportiu. De la teva mà, Àngel. Per tant, Que piqui la víbora, Àngel, que piqui! 3, 2, 1... Jo sol te vull dir una cosa, no vull ser jo el que destrossi la teva alegria i la teva il·lusió, Sí. i tampoc la de vosaltres. Sí. Però l'any passat vam anar a Sagunto i ens van cascar 4 amb ell. Nah, però aquest any no. Demà no passa, passarà. aquest any no passa, tio. No. No. Pues va, comencem pels nord. Som-hi! Comencem pels nord, som-hi, vamos! Què passa, senyors? Què passa? Molt bona nit, benvinguts i benvingudes. Un nou dissabte al canal de Twitch de la Cova. Benvinguts i benvingudes. Un nou dissabte. Vamos! Un post nord! ¡Colíder! Això quan anem líders en solitari ja la tornarem a cantar, tornarà a sonar. Vale. Pol Empordanès, com Bona nit, estàs? tío, ¿cómo estás? Yo de puta madre, tío. Bebé. És una mica lamentable que tinguem hasta voces de basura. Ah, sí, tío. Sí, no, por culo, vale. Sí, no? Vale. Molt bona nit. He de dir que fent la putíssima intro m'he cremat 3 vegades al dit. Quasi me caic gravant. Veiem que a la gent li ha fet molta gràcia. Bé, sí, no? Sí. No, res, molt bona nit a tothom. Avui amb victòria comencem aquest programa després de la victòria de la setmana passada contra el... Vale, perfecte. Demà juguem contra l'Atlético Saguntino, això sí que ho sé. I avui portem un programa, és que a més d'humor ja ho estem Espectacular, veient. tio. Perquè què tenim? No, t'ho dic jo. Tenim tertúlia amb Marc Sanfil i Francesc Segura, que ja de primeres Comences és pel final, una eh? absoluta brutalitat. Efectivament. Després tenim un sorteig magnífic de les mans d'Ignasi Amor, que De què? durant el programa És ja una bogeria, tindrem això, sorteig d'una samarreta de la Unió Esportiva Lleida. Ho has dit amb molt poca emoció, torna-ho a fer. Què tindrem aquesta nit, Pol? Samarreta de la Unió Esportiva Lleida! Ara explicarem com funciona I el sorteig. també, és que això no acaba aquí, sinó que Guille Andrés, davanter de l'Atlético Saguntino, és que ve aquí a Pols Nord! Juguen a les 12, el farem esperar hasta les 3 del matí per a que se desperti i faci tard. Va, fora bromes, Pol Empordanès. Com estàs, tio? Com ha anat la setmana d'institut? Ha anat bé, a seques, Bé. sin más. Has estudiat molt? Sí. Sí. Comentar una cosa del sorteig. Dis. El farem després, Dis. però informeu una mica a la gent de com serà ràpidament. Per participar, a tu que ens estàs veient, has de crear-te un compte de Twitch, ¿vale? Per què? Per a poder comentar, perquè nosaltres farem, direm, poseu tal cosa al xat, i a partir d'allí farem el sorteig en I directe. un detall que no ho havíem dit fins ara, i és que, bueno, és que ho hem decidit fa mitja hora. Fa mitja hora no, fa 3 Els minuts. subscriptors del nostre canal de Twitch, que ara mateix crec que són uns 20, més o menys, tindran doble opció de guanyar, és a dir, que en més de posar el seu nom una vegada a la ruleta, el posarem 2 vegades. Per tant, tot qui sigui subscriptor de Twitch tindrà més opcions de guanyar la samarreta que qui no ho sigui. I la gent s'està preguntant a les seves cases, què he de fer, Pol Empordanès, per a subscriure'm al canal de Twitch de la Cova? Mira, si tens Amazon Prime és gratuït. I si no, pagues No. 3 eurets o 4, No, és gratuït. Si tens Amazon Prime. Avui tothom té Amazon Prime, És no? gratis. No ha aparegut en pantalla? A veure. No tenim realitzador. I si no, doncs 3 o 4 euros que ens ajudes, ens motives i res més. Fem una cosa, Pol. Queden 2 minuts per a que en l'hora en teoria havíem quedat amb el jugador. Ens saltem l'ordre i anem primer B o
O tirem amb tot és que el que tenim és... No, tirem amb ell, sí. Vale. Sí, millor. Primer de tot, com que queden 2 minuts, anem a aprofitar-los, Pol, per a comentar la classificació. Perquè aquesta setmana passada vam tindre alguns rivals que van perdre i ho vam celebrar. Bé, Pep. És. Ara sí, líders, líder en solitari l'Europa amb 39 punts, colíder el Lleida amb 39 punts, ja més separats del Badalona amb 36, Hèrcules amb 36 i Sant Andreu amb 32, aquesta zona de playoff. I ja en la zona de baix, en el playout, el Terrassa amb 24 punts i en descens Saguntino, el nostre pròxim rival, amb 23, Manresa amb 22, Cerdanyola amb 21, Penya Independent amb 14 i segueix la Nucía una jornada més com a QE del grup amb 13 punts. Una Europa que va guanyar la setmana passada al camp del Sant Andreu. A l'últim minut va marcar Eslava, me sembla que va ser, el Narcís Sala en el derbi de Barcelona. Espectacular l'amic que hi havia. I l'Europa que està primer. Sí, a lo tonto. Sí. Lo bo. Allí està. Lo bo, Pol, per mi, és que Europa, Sant Andreu, Badalona, aquests equips de dalt, tots han de passar pel camp d'esports. Sí, és el factor que tenim d'aquesta sort, no? Però també tenint en compte que pensa que les dues últimes jornades de Lliga seran al camp d'esports contra l'Europa i al camp de l'Hèrcules. Per tant, allí és molt probable que ens puguem jugar alguna cosa, perquè per mi, els equips que estarem allà dalt... Alguna cosa en jugarem, mínim la nostra vida. Sí. Vale? Perquè jo no sé si estic preparat. No sé si estic preparat per a viure això. I Pol, avui no se juga cap partit del grup, però demà tenim un festival de futbol. Doncs sí, perquè demà a les 12, Saguntino Lleida, com ja he dit, a les 12 també Europa Andratx, a les 12 Cerdanyola Penya Independent, a les 12 Manresa Badalona, a les 12 Terrassa Formentera, a les 12 València Penya Deportiva, a les 5 Alcira Espanyol B, a les 6 Hèrcules Sant Andreu, un partidàs, i a les 6 la Nucía Torrent. Efectivament, aquests... Torrent! Partits molt interessants, sobretot aquest Hèrcules Sant Andreu, suposo que se podrà veure gratuïtament per el Twitch de BTV. L'Europa juga a casa contra l'Andratx i el calendari de l'Europa a priori és molt fàcil. En el mes que li ve, molts partits a casa i contra rivals que estan a baix a la classificació. Nosaltres també juguem contra un rival que està baix a la classificació, però en aquest cas no sembla gaire assequible, perquè demà juguem al camp de l'Atlético Saguntino. Amb un camp que recordem, i fa mal, però l'any passat vam perdre 4-0, per tant, un camp difícil, i qui més per explicar-nos el seu equip i el nostre rival que el seu davanter Guille Andrés, que el tenim aquí avui a Pols Nord, ara mateix en breus el trucarem i el tindrem, i jo aprofito a fer una petita introducció de qui és, no, aquest tio, perquè... Bueno, ja n'hi ha més, ja té sola. Sí, perquè per a qui no el coneixi, Guille Andrés és un davanter de 31 anys, que està a l'Atlético Saguntino, ha disputat 19 partits aquesta temporada, ha estat en equips com el Teruel, en el qual va ascendre l'any passat, a Zeneta, Mérida, Unionistas, Penya Deportiva, Espanyol, ha estat en molts equips de la categoria. També, doncs, l'any 2014, el seu èxit més destacable, va debutar a segona divisió amb el Valladolid. En aquella segona divisió estava el Girona, recordem. Ara, doncs, està tirando datos, Un jugador amb experiència, porta 3 gols aquest any i també ha estat a la Lliga d'Eslovàquia, si no m'equivoco, per tant, un gran jugador i que tenim el plaer de tindre'l avui a Pols Nord. Efectivament. I Pol, anem a desactivar la càmera per a poder connectar. Sí, no, aquest canvi que cada dissabte fem, no? Aquest canvi d'orientació. Efectivament. Mira, opa, Pol, cántame la sub, Pol, cántame la sub. Pizza, que ja sap que ella vol la samarreta, s'ha subscrit i ja porta 4 mesos subscrit, per tant, li agraïm moltíssim. Efectivament. I, a ver, le tiro el audio. Y aquí el tenim. Guille Andrés, muy buenas noches, delantero del Atlético Saguntino. Muchísimas gracias por pasarte esta noche con nosotros. ¿Cómo estás? Upa, un segundito. ¿El audio de escritorio el tens activat? A ver, sí. A ver, ¿ahora? ¿Ahora me escucháis bien? Ahora sí, ahora perfecto. Era culpa nuestra. Dieu-nos si l'escolteu bé i tot, pel chat. ¿Qué tal? ¿Cómo estás? Muy bien. Aquí preparados para mañana ya. Muy bien. ¿Que hay ambientillo a o qué? qué? A ver qué tal va. Por ahí, por Sagunto. Sí, yo creo que mañana habrá ambiente. Al final llevábamos el partido anterior en casa perdimos, llevábamos 3 partidos ganando seguidos, entonces yo creo que mañana sí que habrá ambiente. Yo creo que el partido también se ha puesto domingo a las 12 por eso, porque de normal viene un poco más de gente, así que esperemos que el campo apriete.
Ahora hablaremos del partido de mañana porque yo personalmente tengo muchísimo miedo. El año pasado, no, bueno, es que de hecho el Lleida nunca ha ganado en el Sí, sí. campo del Atlético Saguntino y es uno de los partidos, uno de los Un equipos, campo maldito, ¿no? uno de los equipos que nos lo ha puesto más difícil en nuestro estadio, en el Camp de Sports, y perdimos por un penalti que, bueno, penaltito, pero bueno. Antes, vienes de estar en el Teruel, ¿no? 2 temporadas, la última marcaste 7 goles, no está mal. Y conseguisteis el ascenso directo a Primera Federación. Al ser un jugador Eso importante, es. nos sorprendió un poco al leerlo que ahora estuvieses jugando en el Atlético Saguntino y no y en el Pinilla. Sí, bueno, pues circunstancias del fútbol. Al final, pues muchas veces el fútbol a veces sorprende y la verdad que yo estaba muy a gusto en el Teruel, pero como bien se dice, esto es fútbol y a veces pues se toman decisiones que muchas veces pues no te las esperas o te quedas así un poco frío. Pero bueno, contento de estar en el Saguntino, que desde el primer momento apostaron por mí, me abrieron las puertas y yo encantado de estar aquí. Mira, volvemos a insistir con el Teruel, porque tú viviste el ascenso de primera mano, de dentro, en el equipo. Cuéntanos un poco qué tiene que tener un equipo ganador que asciende de categoría, aparte de buenos jugadores, ¿no? Para ser campeón como lo hiciste el año pasado. Bueno, nosotros sobre todo éramos un equipo muy sólido. Durante toda la liga perdimos un partido. Hasta que fuimos campeones perdimos un partido en toda la liga. Y es un equipo que encajaba muy pocos goles. Yo creo que en categorías como estas, el conceder muy poco y las que tengas, pues materializarlas es muy importante. Y nosotros el año pasado nos basábamos en eso, no éramos un equipo que a lo mejor desplegaba un fútbol muy bueno o que hacía cosas muy diferentes a otros equipos, pero teníamos ese hambre de siempre competir, de cualquier partido y en cualquier campo ir a ganar y lo hicimos durante todo el año y yo creo que eso, la ambición esa de también el año anterior hicimos playoff para subir a primera y no pudo ser en la última jornada, nos eliminó el Mérida. Y este año pues íbamos con otra mentalidad de si subíamos tenemos que ser primeros y así lo hicimos. Porque ahora, tú que estás desde dentro, ¿para quién ves campeón o más posibilidades de ser campeón? Esto nunca se puede saber de esta temporada. Este año sí que es verdad que el año pasado nosotros, por ejemplo, estuvimos casi todo el año primeros y bastante sólidos, menos creo que 2 jornadas que dejamos de ser primeros y por pocos puntos. Estuvimos todo el año ahí y sí que es verdad que este año no veo ningún equipo tan superior o con ventaja tan clara en cuanto al segundo. Pero los equipos que están ahí arriba, pues tanto el Lleida como el Europa, el Badalona, el Hércules ahora sí que es verdad que se ha hinchado un poco, pero al final tiene un equipazo y yo creo que esos equipos que están en playoff van a pelear todos por la primera plaza. Perfecto, pues nos quedamos con Lleida. Hablamos un poco de vuestro momento actual, del Atlético Saguntino, porque no estáis en un buen momento, estáis en zona de descenso, sí que es verdad que estáis solo a un punto de salir de ella. Y esta semana ha habido un cambio de entrenador, Jonathan Risueño, ¿no? Si no me equivoco. Así es, sí, eso es. Pues bueno, la situación no es una situación desesperada, porque como bien dices, estamos a un punto y hemos estado casi todo el año que ganas un partido y empatas otro, ganas 2 partidos y te sales y pierdes otro y te metes ahí. Entonces, no hemos tenido esa continuidad en el momento clave de cuando nos jugamos a lo mejor ganar para mantenernos un poco en mitad tabla hacia arriba, hemos perdido, pero por equipo y por los últimos, como estamos jugando los últimos partidos, yo creo que hay equipo de sobra para salvar bueno, para salvarle el equipo y bueno, con el cambio de entrenador, pues también los últimos 3 partidos en casa, como bien he dicho antes, habíamos ganado, lo único contra la Peña perdimos y la semana pasada contra el Badalona también perdimos. Y bueno, al final son decisiones que la directiva toma, que nosotros pues estamos para jugar. Ojalá hubiéramos ganado todos los partidos de liga y no hubiera pasado esto. Pero bueno, con Jonathan, pues lo poco que llevamos, porque llevamos esta semanita solo,
la verdad que bastante bien. Está metiendo, pues no quiere hacer muchos cambios porque es todo nuevo y llevamos solo 3 días, pero la verdad que estamos contentos. A ver si empezamos ganando mañana. Y siempre se dice que entrenador no, victoria segura, así que esperemos que así sea. Siguiente pregunta, por favor. Llega nuestro rival Lleida, como hemos comentado, segundo clasificado. Con Un equipo líder. que nunca ha ganado allí, que siempre le cuestan en estos campos, no solo el Saguntino, sino muchos otros campos de esta categoría. Eh, Cuéntanos un poco, porque si quieres dar detalles, mejor. Pero un poco vuestras armas para intentar sumar los 3 puntos y poder repetir. Tú no estabas, pero la victoria del año pasado, por ejemplo, 4-0, fue muy, muy abultada. ¿Qué armas tenéis para sumar los 3 puntos? Bueno, yo creo que todos los que vienen a Morvedre saben cómo es el campo. Es un campo no muy grande, podríamos decir que es un campo pequeño. El césped sabemos cómo está, que está en césped artificial de hace años y está en condiciones, pues que como se empezó diciendo esta temporada que iban a cambiar el césped y al final no ha sido así. Y pues bueno, el campo sobre todo allí en casa somos un equipo de mucha intensidad, de muchos duelos, de avasallar al equipo contrario. Al final, las armas que hemos hecho durante toda la temporada en casa han sido esas. Un equipo de presión alta, un equipo de segundas jugadas, de balones directos. Veremos cómo va el partido mañana, pero yo creo que va a ser un partido muy parecido a los últimos en casa. Ujú. Ya para ir acabando, no sé si habéis analizado, bueno, supongo que sí, habréis analizado al Lleida, algún jugador que os haya llamado la atención y también en quién nos hemos de fijar nosotros mañana, si tenéis algún jugador diferencial. Sé que tú llevas 5 goles, no está nada mal, no sé. No, bueno, pues el Lleida sabemos el equipo que tiene. Yo creo que este año ha hecho muy buen equipo, ha hecho buenos fichajes con gente del año pasado que sigue. Este año, pues Chuli está funcionando muy bien arriba. Pues bueno, Cuadri también a mí es un jugador que siempre me ha gustado mucho. La verdad que hay muy buen equipo y como años anteriores el Lleida no ha empezado tan bien, este año sí que yo creo que ha arrancado la liga muy bien, posicionándose ya allí desde el principio en los puestos de playoff. Y de nuestro equipo, pues bueno, hemos reforzado el equipo con Jean Paul, que viene del Hércules. Yo el año pasado también me enfrenté contra él. Y bueno, al final yo no destacaría sobre todo a individualidades porque somos un equipo, como bien te estaba diciendo antes, que de mucha disputa, mucha guerra, muchas balón directo, mucha segunda jugada. Y sobre todo en casa somos un equipo muy fuerte, así que a ver si mañana podemos hacerlo así. Ahora, ya para acabar, una pregunta que hacemos a todos los invitados que pasan por aquí y es una porra para el partido de mañana y porra también de campeón de liga. ¿Quién creéis que va a ganar esta liga? No te deja, te quiere sacar el Lleida, ¿eh, Sportiu? Quiere que salga de tu Es muy boca, difícil, pero... Va, por favor. Va, por Eh, favor. a ver, vamos a mojarnos, va. Yo creo que la porra para mañana será un 2-1. Todos los Yo creo jugadores que vienen que, aquí, Hombre. ya sea local o visitante, 1-2 o 2-1, ¿eh? Sí, sí, sí. bueno. Bueno, 1-2, vale. Y campeón de liga, un equipo es que este año sí que es verdad que no tengo ningún equipo claro. Por ejemplo, el La igualdad Lleida es sí que es verdad que máxima, cuando jugamos allí me gustó, pero hace ya, claro, Sí, sí, sí. una vuelta que no lo he visto jugar. Por ejemplo, más reciente tengo al Badalona, que la semana pasada nos ganó y me parece un equipo muy bueno. El Europa también parece un equipo que está ahora mismo muy sólido. Muy En casa ajustado, está muy sacando muchos ajustado. Lástima que puntos. no estamos como el año pasado Sí, vosotros, con el Teruel, que había una distancia increíble entre el primero y segundo. eso Y es. sí, sí. Pero bueno, también en la Y no parte... Sí, sabría, acaba, perdón. sí, sí. No, que no sabría decirte. Este año la verdad que tengo dudas de quién va a ser primero. Creo que el playoff con los 4 equipos que te he dicho creo que sí que va a estar más o menos claro y faltaría un equipo más que ahí está pues la disputa. Pero el campeón tengo dudas, tengo dudas. Es difícil, es difícil.
Pues nada, Guille, muchísimas gracias por estar este ratito con nosotros. ¿Saldrás de fiesta hoy? Ahora me voy por ahí, ahora me voy por ahí. Perfecto. Y O nada, mañana llegar fresco. desearte mucha suerte a partir del lunes y que se cumpla tu pronóstico de Lleida Sportiu campeón. Muchas gracias. Muchas gracias a vosotros. Un abrazo. Gracias, Adiós, Guille. que vaya bien. Buenas noches. Hasta luego, hasta luego, hasta luego. I Andrés, delante del Atlético Grande, Saguntino, tornem a connectar càmera. Mira, bueno, ja sabem tot el que va passar amb l'Atlético Saguntino a la cova i tot això, ¿vale? Però... Anem aquí ja, No, s'ha de dir quan se fan bé les coses i quan no. Molts clubs, ja ho vaig comentar la setmana passada, ens putegen, per dir-ho d'una manera. L'Atlético Saguntino ens ha passat el contacte de seguida i en directe, que és una cosa que mai veiem, i a més jugant demà a les 12. A les 12, sí, És a dir, és una boixeria. Molt bé, moltes gràcies a ell i al club, per tant no es pot dir res aquí. Per contra, Per contra. Entrades- Perquè sempre hi ha pros i contres. efectivament, normalment es sol negociar amb el club visitant per a tindre una rebaixa en les entrades. Ja, pues, els aficionats del seu club tenen un preu aquí i nosaltres quan anem allí, pues, també. Ells no van voler negociar, o no se va arribar a un acord, no sé, 15 euros d'entrada per a veure un partit a la quarta categoria, que amb tot el respecte podria ser el camp de Bàfia. Amb tot el respecte, que no tinc cap problema, al final estem on estem, el Lleida... Pues, Sí, no, és segona saps? ref, vull dir, no pots és demanar segona més. ref. Simplement 15 euros me sembla una barbaritat. I hi ha alguna cosa més, no? Algun detall més? O... No deixen entrar el bombo als Sí. aficionats del Lleida Esportiu, que això també... És que estem a segona ref, tio, estem a segona ref, però bueno, Però bé, el bombo és una cosa més de la grada, per tant tampoc ho entenc. no sé. Però bé, Tot sempre i hi ha... així, moltíssimes gràcies a l'Atlético Saguntino, això sí, per facilitar-nos el contacte i desitjar un bon Bueno, viatge a tots els aficionats També de... agrair al... No és que fique? Janito066 per Subscriptor, la sub, que no ho hem dit, moltes gràcies. Efectivament. Desitjar-li un molt bon viatge als aficionats de Lleida Esportiu, la Penya Blues Nord Campler, que ha fet un bus de una mica més de 40 persones, me sembla, vaig llegir per les xatxes, espectacular, una vegada més anar a Sagunto a les 12 del matí amb la guaira que fa, és una bogeria, Sí. uns cracs. I no res, a veure si poden tornar més 3 puntets, no? Home, seria una victòria molt important, repetim, en un camp molt difícil, per tant. El Guillem Andrés deia una cosa que és molt important i després a la tertúlia comentarem. El Teruel l'any passat va perdre només un partit, ja ha comentat. Si et fixes, el Badalona crec que ha perdut 2 partits només. Lleida n'hem perdut uns 5. L'Europa també, l'Hèrcules encara més, l'Europa també 3 o 4. Per tant, tant Badalona com l'Europa són els equips que menys han perdut, que és una cosa també, un factor molt important. Ja. Molt important, per tant... I me sembla que l'equip que menys ha perdut és el Badalona, no? Dos partits, crec, sí. I nosaltres sempre estem aquí tirant el dedat. Qui creus que pot lluitar més? Qui se desunflarà? Al final, de moment encara ningú ha pinxat. Tothom està seguint bastant a dalt, la lliga està molt igualada. I l'Hèrcules ara sembla que té una petita davallada, però que està a 3 punts. Tots els equips la tindran. Efectivament. Per tant, a veure. Pol, El Juan és un cabrón. El Juan tío. és un cabrón. És un cabrón. Aquí és lo de la samarreta, diu. Sí! És un cabrón. I la samarreta Mira, la donem? a tu ja no te la donem. Home, és que ahir no li donem, no? Ja, evidentment. O sí? Vale, Vale. si li toque... Si després me la regales, Juan, ja parlarem. Recordar, sortits de samarreta de la Unió Esportiva Lleida, temporada 2003-2004, en 5 minuts. Pol, te volia comentar. He trencat el pau de micro, tio. No, no l'has trencat. Mira. Com l'has aixecat? Mira com balla. Ei. Vale, i això. L'has trencat al tirant, no? I això. Sí, efectivament. Tira tu. No, però fica el tio, Escoltem a Ángel Viadero. Vale. Ángel Viadero, rueda de prensa previa al Lleida, al Atlético Saguntino Lleida Esportiu, perdón, de demà. A día de hoy creo que tenemos una plantilla más compensada que la que empezó. Creo que se han sumado futbolistas en puestos donde nos dan una mayor riqueza de opciones. Creo que ahora mismo tenemos muchas posibilidades. Estamos también preparados para determinadas situaciones de sanciones o lesiones puntuales. Ahora estamos, yo creo que más protegidos, porque sí es verdad que ya queda el tramo final, la segunda vuelta, y sabíamos que ahora era importante tener ya la plantilla más compensada y armonizada posible. Tenemos también fichas, quiero decir que se ha hecho un mercado inteligente, como expliqué la semana anterior, y a día de hoy estamos contentos. Cuando hay un cambio de entrenador, pues siempre tienes la incertidumbre de qué cambios va a hacer, de qué lectura y análisis hace el entrenador nuevo,
de qué ritmo quiere llevar, en poner su sello. Entonces a veces es un poco una aventura. Sí es una evidencia que el equipo es el mismo, que son futbolistas que conocemos muy bien, que les hemos analizado, como hacemos todas las semanas, en un comportamiento de un entrenador que ha sido destituido. Sí que hemos centrado el análisis un poco más en lo que hemos visto del Saguntino en los últimos 5 partidos de ellos, sobre todo centrados mucho en los partidos que han jugado en casa. Y sí que tiene mucha similitud al Saguntino del año pasado. Hombre, ha habido jugadores que han perdido, jugadores importantes, sobre todo en la parte de ataque. También ahora en el mercado perdieron un par de jugadores importantes también que les daba un plus. Pero no nos hemos ido a ese partido de casi hace un año, pero sí que hemos traído o recordado situaciones que se vivieron en ese partido que no creo que teníamos que haber manejado un poco mejor, que en su momento lo hicimos, y yo creo que el equipo, ese partido yo considero fue un gran aprendizaje para el Lleida. Fue un palo duro porque nos pasaron por encima, pero yo creo que fue aprendizaje. Solo perdemos a Tom por el ciclo de amarillas y los demás bien. Es verdad que ha habido algunos jugadores que han estado ahí con algunas molestias, pero yo no sé por qué me da que mañana estaremos casi todos bien, si no todos. Les declaracions d'Àngel Viadero prèvies amb aquest Atlético Saguntino Lleida Esportiu. Pol, molt ràpidament i per sobre, perquè després ja en parlarem a la tertúlia. Com veus tu el partit? Bueno, vaya festival, estàs deixant una SMR, company. Ara. Bé, no, ja ho hem comentat. Per mi, No moguis el micro, que s'escolta. és un dels camps que, si guanyes, dones també un cop sobre la taula. Al meu pensar, crec que també és un dels camps que, si vols ser campió, has de guanyar. Un camp molt difícil, molt dur, ja ho vam saber l'any passat, ho vam experimentar en primera persona, com va acabar tot això. Però bé, jo confio en l'equip, confio perquè a més hem tornat a la senda de la victòria, a la senda de marcar el que xutem que ens costava molt últimament. Per tant, jo crec que els jugadors han recuperat aquesta confiança. Tant Montero, que estava encallat, va fer un golaç l'altre dia. Bé, a més jo crec que amb els fitxatges ens reforçarem molt bé, i a més Becerra també ara pujarà més. L'únic que Ton Ripoll no el tenim, crec, no? No tenim a Ton Ripoll. És una baixa molt sensible. Vigario o Òscar Rubio, Campins, Figueras, Neider... Ficarà Òscar Rubio. El que em va sorprendre molt és Roger la setmana passada, no sé, jo crec que és... Estàs traient tots els temes de la tertúlia, tio. Va, no, me callo. Ja està, no? Anem a una coseta sola abans de la samarreta, i és que la penya Blues Nord ha fet uns nous llaveros de les equipacions de quan van pujar a segona la Unió Esportiva Lleida, de l'últim ascens... A primera, A primera, perdó, he dit segona, soc subnormal. 30 anys d'aquest ascens ha fet aquest any, i podeu comprar-los enviant un WhatsApp al número que acabo de ficar pel xat, 661 92 68 20. Guapíssims, Pol? Doncs sí, està molt xulo, crec que val 3 euros o 2 euros, per tant, increïble, tio. un llaveret més per la col·lecció, està bé. Efectivament. I anem al sorteig ja, o què? Anem al sorteig, a veure, com ho fem? Molt fàcil, ara tenim aquí una ruleta aleatòria on fiquem el vostre nom i aquí toqui, vale? Subscriptors, recordem, doble opció, és a dir, ficarem el vostre nom repetit 2 vegades, vale? Llavors, qui vulgui participar en aquest sorteig de la samarreta, que ja la vau veure a Twitter i a Instagram, molt fàcil, envieu al xat participo, mateix, no? Sí. Que escriviu al xat participo i anem posant el nom, i a qui sigui sub o a qui no ho sigui, farem doble opció, vale? Ja hem vist que algú s'ha subscrit ara fa poc, per tant anirem completant aquesta ruleta. I anem a fer-ho de manera transparent, veureu la pantalla. Agafa el mòbil. Hòstia, Pol, company, Pol, tenim un problema! No, va. Tu m'aniràs dictant exactament l'usuari, si és sub o no, si té lo de la cova, i jo ho vaig ficant, vale? Això, o sigui, qui digui que és tongo el mato! Bé, els que no tenen el logo de la cova, els que no els tenen no són subs, La corona dona igual, Pol? Sí, vale. Que no te facin el... Si han de ser els dos, o una. Vale, perfecte, vinga, Marc Sanfil. Un cop, La roba no cal posar-la, Marc Sanfil participe. Marc 3000/22. Fica'l 2 vegades. I què tal? Comencem fort, Lo de posar-vos un nom normal, no. Perdó, Marc. Vinga, 2 vegades. El Pendergast, només una vegada, perquè només té una corona, per tant, no. Pendergast amb doble S, però bueno, és igual. MCS 2088, participe, 2088.
també una vegada. El Juanal també participa. I no és sub, el qual em sembla una vergonya. Posem el Juanal, no? Juanal, te posem o no? Vinga, va. Dosiara... El Juanal ha deixat la cova! Dosiara 2 vegades. És un subscriptor dels fidels, dels que més temps porta. No ho escric bé, però ens entenem de qui és, vale? Dues vegades. Posa el mute, eh? Sí. Aleix Badia, subscriptor, per tant, 2 vegades. També participa. bé, l'Aleix! L'Aleix està a tope, tio. Està a tope. Aleix subscrit i tot, eh? Sí, la gent vol la samarreta, tio. Me la quedaré jo al final. Ignasi Amor, que ens l'ha donat l'Ignasi Amor. Correcte, Moltíssimes gràcies, Ignasi. Alonso _RYF participa una vegada només. Vale. Va, ritmo. Moretis participa. Amb aquest no li donarem. No, amb aquest no. Si li toque, tornem a fer el sorteig. Jan Piedi, 2 vegades. Aquesta ruleta serà més gran que, vamos, no ho diré. Dues vegades, vol. Que la de Neil Lozano. Sí, tio. Si ves-me controlant. I que no té la colina, que ve que hi ha gent que participa, que està posant participa. Frude 47, 2 Fruto. vegades. Frude. Frude 47. 2 vegades. Crac i Lleida. Ui, que no me cola, tio. Pol, hòstia, tio! Va. Cruc i Lleida, una vegada participa. Joan Badia, un altre cop, també només, sol. Vale. Ericep / participa. Ericep, amb C. Ericep, una vegada. Janito 066, 2 vegades participa, és sub. 2 vegades, vale. Recalca'm el 2 vegades, eh? Sí. De Valles 22 participa, o fica de Valles 22. Amb de baixa, però bé, igual. És veritat. Jordi... Perdó, tio, perdó. Jordi Dues vegades Soro... has dit? No. Ah, vale. Jordi Soro, una vegada només, participa. Vale. Albert Chof, una vegada. Aquí la gent és molt cabrona, perquè el Gianni Piedi ja l'hem posat. El traiem! Ets un cabron. Pixa 91, no l'hem posat 2 vegades també. Pixa. Sus pixas. El Moretis també l'hem posat. Hòstia, això hem de vigilar, eh? Pepito el Gordito l'hem posat. Crec que Pepito el Gordito. A l'Elvis hem posat? Pepito Gordito, un cop. El Jan Piedi... El bistec l'hem posat. Sisplau, Jan Piedi, no cole. Ericep també l'hem posat. Àrea Techina, un cop. Àrea Xina, vale? Jo m'entenc. El Pixel l'has ficat 2 cops? Sí. Sí. Ja un altre cop, el Moretis també un altre cop. Alonso també l'hem Va, posat. rime, Pol, rime. Sentiment lleidatà, 2 vegades. Sentiment lleidatà eliminat. Participe. Sentiment lleidatà no. 2 vegades, eh? 2 vegades. Sentiment lleidatà, no. L'Onoi de Ponent participe. Tancarem ja, És que si no... Alonso ja l'ha ficat. Ericep també. Serà això Aquest tan també. estonxa, tio. Ja. Per què no van fer donar un puto RT a Ja. Twitter, tio? Ja. Per què no van donar un puto comentari a Va. Instagram, tio? Jaume Queral participe. Un cop. Sí. Fica Grècia és rica. Participe. Vinga, va, tio. Lo que la penya s'estigui El creant Juanal és un 4 cabró. comptes, tio. Un altre cop. Vale, Craquille també. També, vale. L'Onoi de Ja està, Ponent ja ja està. l'ha dit. Ja està, ningú més, ja està. Sí, l'Onoi de Ponent ja l'hem posat també. A veure, algú que no es vegi a la ruleta? Si algú no es veu, es pot fer zoom o no? No, millor que Sí. no. Xavals, com és la de... Na, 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 na. Víctor Y. Victory. No! Uf, quin agua. Això és història, tio! Va, posem a l'últim, ara sí que l'últim. Giuseppe / amb Y. Giuseppe, una vegada només. Esperem que lo de 2 vegades ho haguem fet bé, eh? Vale, ja està. Ningú més participa al sorteig. Apunteu al... Sorteig tancat! Apunteu al Julen, diu el Juan. Sí, no, el Juan és un... Ens vacila. Moment de tensió, eh? Samarreta no esportiva Lleida, Ignasi Amor, moltíssimes gràcies. Amb la samarreta que se va Moltes pujar... gràcies. Amb la samarreta que se va pujar a segona divisió. Hi ha un altre que participe. Va. El fiquem? No, aquest me l'has dit, crec. Puta E, no. Sí, no, puta E, no. Puta E amb el final. Ja està, ara sí que s'hi va, eh? Viewers i espectadors, aficionats i aficionades de perra picada. I com ja? Dale, la ruleta! Qui? No creo, ¿no? Perfect timing. No,
Dos i ara! Enhorabona, dos i ara, Àngel, un subscriptor fiel. 15 mesos, no està amanyat, no està amanyat. Ens colaran la del tongo, tio. Bueno, ara ens toca... Tongazo, perquè dos i ara estava tio. doble, però perquè és normal. Tongazo. Ui, quasi li toca la Leija. Aleix Badia, dos i ara, li va tocar també la samarreta de Roger Figueras, per tant, no es pot queixar, que ha tingut sort. Enhorabona, dos i ara, Tongazo, tio, als tongazo. demés, ho sentim, és la ruleta aleatòria. Ja ha tocat un tio. Després us dono l'atorgat. Sí, correcte. Hòstia. 500 pavitos avui, sisplau, Increïble, xicling. Ha sigut increïble. Però fora bromes, tio, li va tocar la samarreta de Roger Figueras. Sí, no, és coincidència. No, de veritat que, a veure, com... Passa la gravalls, la del faraón. Pol, 11 i 10 de la nit. Se'ns està Més anant tongo una que la mica. banqueta, sí. Més tongo que la banqueta. O deixaré ja ens posarem en contacte. Ja ens posarem. posarem en contacte Sí. i tal. Enhorabona. Els demés, tranquil que farem més sortejos, més cosetes, tranquils. El Bizum, quan vulguis, també està... Ara ja, fes-lo ja. Efectivament. Pol, anem a la tertúlia ja, no ens... Anem a la tertúlia, fet el sorteig, anem a la tertúlia. Tens el número, suposo, no?, del Francesc. Sí, clar que el tinc. Pol, ara que parlàvem de tongos, què opines de l'arbitratge de la setmana passada al camp d'esports? Va ser una mica xuleta, no? Va veure? Hòstia, no me'n recordo ara. No, aquest és l'analista, no? del programa. Ja està? No vols No, és dir que ara res? no me'n recordo que... A veure. Va, tio, que la gent no està Francesc- veient això. No miris Francesc l'ordenador. Segura. No miris l'ordenador, tio. La gent no està mirant això, ja? Ho veu? No, això no ho veu, això No no ho ho veu, veu. per això. Ah, si ja no veuen res, no, la gent? Està bé, no? Està bé això de Twitch. A veure, Pol, veuen la nostra càmera, el teu portàtil, No me va el portàtil. no te va el portàtil. Hòstia. No te va el portàtil, te vas perdre un festival la setmana passada, Pol. Per què? Perquè tens partit a l'Atlètic. El festival me'l vaig pegar jo ahir. Vale, Marc Sanfil. Sí, a Està veure. quedant molt malament això, Pol. Ets conscient o no? Sí. A veure, fem el canvi de càmera o què? Sí, hòstia, se m'ha oblidat. Ah, però ho puc fer aquí jo. Lo de que s'estiguin amb tothom, perquè ja em dona la samarreta, tio, que... Què? Lamentable. Ara sí, estamos en vivo. Sí, bona nit. Confirmeu-nos Hola. chat per si se veu tot bé i s'escolta tot guai, porfa. Marc Sanfil, Francesc Segura, molt bona nit, moltíssimes gràcies per estar avui amb nosaltres a la tertúlia de Pols Nord. Bona nit. A veure... Soc jo. Segurament sigui jo. Ah, pues no. A veure, Francesc. Hola? Ara sí, perfecte. Què tal, Francesc? Bones, què tal, nois? Com va? Bé, animats. Un dia més al barri. animats que sempre. M'he creat un usuari que s'ha dit Doji ara per a... I samarretes. Que me toqui la samarreta. Tongazo, no? Tongazo, Sí, no? sí. Ni confirmarem ni desmentirem. Marc Sanfil, bona nit. Bona nit, se m'escolta bé? Sí, lo que però se te veu veiem del revés. Te veiem del revés. Em veieu del revés. O sigui, m'he de ficar... Així. Oi, quin fondo, Marc, oi, quin fondo. Millor que el nostre, Ai, quin tio. Home! Mola. Sí. Se'm veu, no? Vinga, Perfecte. antes. Comencem animats la tertúlia, moltíssimes gràcies als dos per estar amb nosaltres i també la comencem animats, òbviament, perquè el Lleida Esportiu va guanyar per primer cop aquest 2024. Necessitàvem el vídeo de Xuli fent el pingüino al vestuari, necessitàvem veure a Òscar Rubio estant així a la celebració després de marcar-se un Gol d'Òscar partidàs Rubio, i marcar un cuidado. gol. Recuperem sensacions, vam tornar a generar molt i sobretot tornem a guanyar al camp d'esports. Com va veure el partit de la setmana passada? Començo jo? Comença, sí. Sí? Bueno, un partit que al principi vam començar malament, perquè va haver una ocasió de l'Alfira que ens va pillar una miqueta així... Bueno, freds, que van al pal. Que és, per cert, el Busquets és molt bon delanter. No, el veig molt bo per la categoria, a mi m'agrada molt. I vam entrar una miqueta freds. Després, poquet a poquet, vam anar entrant al partit, vam anar ficant-nos, i l'Alfira, com que té un joc de treure la pilota sortida, que en aquesta categoria, depèn de quin camp sí que ho pots fer, depèn de quin camp no, doncs mira, va tindre la sort que el Campins va estar hàbil, ràpid, i va prendre,
pim-pam, Montero cap a dins i a partir d'aquí tot va anar més suau. Un cop vam obrir la llauna, l'Alcira es va desplomar i a partir d'aquí camí fàcil i 3-0 a la mitja part, el partit solventat. I la segona vaig veure que ja era com que passessin els minuts i au, Bueno, guanyar i endavant. Amb el que comentes de que es va desplomar, és que els rivals també són conscients de que si el Lleida com a local se't comença adelantant, ja saps que serà molt difícil al seu camp. Per tant, també és un factor a tenir molt en compte. Perdoneu, ara parles tu francès, però és que ho posàvem pel xat. Marc, se te sent molt fort i te sento més fort que el francès també. No sé si tens uns cascos o algo per provar-ho. Sí, tinc. Ah, Me'ls trec. ho provem si vols, a veure si és això. No sé, no tinc ni idea si és això o no, per provar. Si no, tirem i ja està. Si estem més fort, doncs mira, més ens quedarà clar el que opines i... Bueno, ara me'ls he tret. No sé si se'm sent millor ara, potser millor, no? Així. Anem provant, anem regulant. Anem veient, i si no... Vale. Ja És el directe, la cosa és el directe. Sí, cosetes. Vale. Tu, Francesc, què tal? Com vas sortir del camp d'esports? Suposo que contentíssim. Bé, no, bueno, va ser això. Potser el que va faltar el dia de la Nucía, que és fer el primer gol, no? Vam fer el primer, es va obrir la llauna i després 15 minuts, bueno, primorosos, no? Sentències del partit i la segona part, pues sí, ens van fer el gol. En vam tenir un parell nosaltres que no van entrar, però bé, l'equip va jugar bé. Però com els altres partits, però jo crec que la diferència ha estat pel primer gol, inclús del dia de l'Hèrcules. Si t'avances, clar, és que canvia molt. I el de la Nucía, bueno, ja ho vau comentar també aquí, molt clar, era fer el primer gol. I l'altre dia ho vam aconseguir i tot va fer baixada. És això, que tot i la davallada que vam tindre de resultats en aquest inici de 2024, tampoc se va veure un Lleida molt diferent al que havíem vist. Pues sí que no entrava la pilota, bé, igual sí que no ho vam generar tant en aquests partits, però és el que dèiem, no? Ni abans érem tan bons, ni ara som tan dolents. No sé com ho he dit, és al revés. Ho has dit al Ho he dit revés, al revés. sí. No sé, tio, no sé. Estic espès, són les 12 de la nit ja. S'ha entès. Perfecte. I això. Bé, el que sí que és clar, l'he comentat abans, és que aquesta confiança de certs jugadors i també de l'equip en general s'ha recuperat amb una victòria, perquè abans ens costava molt més acabar les jugades, com dèieu a la Nucía, aquest encert de cara a la porteria que abans teníem i que últimament ens faltava, aquesta última passada, hi havia molts nervis a l'equip i jo crec que aquesta victòria a casa contra el Cira, a més una victòria relativament còmoda, fa créixer molt la confiança amb els reforços, I anem clarament cap amunt. Feia molta falta. Per tant, sí, a més els jugadors que estan més mermats físicament també amb els reforços tindran més descans. Per tant, jo crec que tot ajudarà que el Lleida recuperi el nivell, no? Veient el partit, jo vaig veure, canvio de tema, vaig veure un aspecte, i és que vam deixar jugar molt a l'Alcira en sortida de pilota, jugàvem molt tranquils, no pressionàvem, ens quedàvem a la zona de mig camp, i ells en sortir de pilota s'hi posaven molt nerviosos. Només pressionéssim una mica, veiem el gol, el primer gol, és una cagada increïble. Sí que després Montero fa un gol que és una puta bogeria, però no sé si vau trobar a faltar una mica aquesta pressió, no? Aquestes ganes d'anar, tot i que després va anar tot superbé, el plan d'Àngel Villadero, 3-1 i a dormir tots contents, però no sé, vaig veure això. Sí, com he dit abans, al principi van sortir com freds, com que ens costava entrar al partit, perquè a més l'Alcira va com saber pressionar-nos d'una manera que van crear com una ocasió al pal i van estar ja... Bueno, van tenir un parell d'ocasions típic centre, però que no veia que estiguessin al partit, va costar molt entrar. Jo crec que van entrar com freds, no sé, com que faltava una miqueta de punx. I el gol és el que va donar el d'això, com la màgia per poder guanyar el partit i fotre més gols. Era el que necessitava l'equip, marcar un gol i a partir d'aquí tot surt fluït perquè estàs més tranquil i a l'estar més tranquil jugues a casa i ja tot surt bé. I l'altre equip es va venir a baix. Però sí, al principi vam entrar freds, no sé per què. Últimament els partits els entrem freds. No sé, no els entrem al 100%. Vam fer allò que tenim, que és que en 10 minuts acumulem un munt d'ocasions i te fotem 3 gols. O sigui, és increïble, va ser increïble. Si va marcar hasta Óscar Rubio, que va per coronar-se del partit, del gran partit que va fer. Un aspecte que va canviar Ángel Villadero, Francesc, va ser l'entrada de Vaquero a l'11 titular i Agüero al mig del camp, que a mi personal m'agrada bastant.
Perdona, jo, Pol, ara no t'he sentit. És que sentia algun soroll de fons. Ara me sents? Me sents bé? Sí, Vale. sí. No dic que Viadero va posar a Vaquero de titular i Agüero va jugar al mig i ho va fer molt bé, no? Va complir. De llarg. Sí, i Vaquero, ostres, També sembla que va més, no? Potser els primers minuts, els primers dies, també venia de jugar molt poc i se li va notar, però l'home sembla que va més. Vaja, l'altre dia ho va fer molt bé. A Terrassa també sembla que també va fer un bon partit. Increïble, sí. És un bon fitxatge, No, el que comentaves, bones sensacions de Vaquero, que ja pel que havia entrat se'l veia un jugador amb intensitat, però no l'havien vist prou. Becerra doncs, va fer una rematada i al pal, per tant... Becerra a mi me sembla un animal. I Ja, en camps com el de demà, tio, serà I al xat ho un show. preguntaven, a qui ficaríeu demà davant? Té bona pinta, té bona pinta. Jo demà veig a Becerra titularíssim, tio. Becerra demà, tio, t'ho juro, Amb Vaquero, que les baixin ja, tot per cul, ja està, allà en aquells camps. També vull destacar el partit de, Ton Ripoll sempre molt bé, Quadri espectacular, se mereixen una estàtua aquells dos homes, i entre altres Neider... Ton Ripoll està al minut 85 com si estigués al minut 5. És una bogeria, el tio no para de córrer, és increïble. Sí. Ton Ripoll és una màquina, demà el trobarem a faltar, perquè el tio està en un moment de forma brutal. Sí. Però va buscar la targeta, no? Perquè va ser una falta tonta i el 90 va dir... Va ser molt a les 12 estrany. del domingo... Sí, va ser molt exagerat, però bueno, és normal. És normal que la busqués, perquè allà a Saguntino aquell camp és infame, allò no es pot fer res allà. A la banda no podran pilotada i a córrer, perquè no es pot fer res aquell camp. I Quadri, és així, per sí, i Quadri que deies tu abans, lo de sempre. O sigui, és una barbaritat com roba pilotes, com te les dona a l'espai, I també es nota molt quan Montero torna a ser Montero. Sí. M'encanta Montero, m'encanta. Per mi va ser la clau d'aquest partit, m'encanta. La jugada que hi ha al minut 80 i algo, entre Quadri que se fan una paret, no sé amb qui era. Mateo, que Mateo la falla, una jugada boníssim. Increïble. Sí. Va ser espectacular, El que ens va a mi almenys sorprendre és Roger Figueras, suplent va ser, decisió no tenia molèsties, en principi res. Tècnica, bé. Què penseu d'això, d'aquesta suplència de Roger Figueras? Home, portava uns partits potser un pèl més fluix, no? Inclús el dia de l'Hèrcules potser portava un pèl, no? Havia baixat una mica el nivell i al final, el canvi va anar bé, no? Surt l'Òscar Rubio, fa un gol, clar, xapó, no? Sí, jo crec que... Demà haurà de jugar ell també, suposo, per la banda. Sense el Ton haurà de... Perquè no n'hi ha més. Vigario, si el volen canviar de cama, però fent el partit que va fent Òscar Rubio... No crec que se la jugui tampoc. Ángel Viadero és un entrenador que ja va bé, no com altres que feien uns invents que era increïble. Un tio clàssic i que se fa lo que se fa i ja està. Sí. Volies comentar alguna cosa tu, Marc? Sí, volia dir el mateix, que el Figueras és algú, jo crec que és algú físic, li falta un pelet de físic i el va posar a la banqueta perquè el Campins està a tope. Llavors, el Rubio també està molt bé físicament, és que és increïble, el Rubio és per flipar. És un tio professional del Lleida, és 39 anys, és brutal. I el Figueras, és això, jo crec que físicament està un pèl fluix i va decidir no treure'l. Suposo que a Saguntino tampoc jugarà, suposo, Suposo que tampoc. No sé. Amb la baixa de Ton Ripoll... Sí, és que no n'hi ha més. De moment no hi ha més defenses. Jo penso que igual Viadero va dir el deixem descansar, que descansi un partidet i a tope. Un altre jugador que ara no ho hem comentat però s'ha de destacar és Campins. És a dir, va haver una jugada que també ho van comentar al podcast. Ell guanya un servei de banda a favor i ho celebra com si fos un gol. Això és el puto Campins. Ho sent, tio, s'encara la grada animant. És una bèstia, aquell tio. I Neider Lozano, al gol d'Òscar Rubio fent la de Rüdiger, Foten-li palos, tio, foten-li palos a Òscar Rubio, espectacular. I ara que parlem de jugadors, va tornar Musa Issa al migcamp del Lleida Esportiu després d'operar-se i tot. Jo pensava que tardaria molt més tenint una operació i tot, però no. Ja va jugar uns minutets. Ho va fer bé, no? Ho va fer bé, sí, ho va fer bé. Ho va fer bé, i veurem.
Sí, va fer-ho bé, va. Quasi marca i tot. Una falta a l'últim minut. Que Robles, Però bé. Javi Robles, Sí. jo pensava que al final igual se li donava la baixa i tot, però per poder incorporar igual jugador que no- Sí, però... Bueno, Que està Bueno, allí, encara però... pot passar, Encara pot passar això que dius. Sí. Bueno, però... no sé, veurem. Bueno, l'Àlex Rico encara segueix sense equip, crec, per exemple. Un Sí, jugador que... lo de Alex Rico és raro. I, No sé. i Sí, és Antonio molt raro. Romero va perdre la setmana passada 4-1. Sí. A informar. Sí. A informar. Per colar-la, no? Ja Sí, l'hauries colat. efectivament. Mira, el Jordi Soro diu pel xat, fa 2 setmanes va marxar tocat Roger Figueras. Bueno, Bueno, no ho sé, a pues veure, és que no veurem. sé. Parlant de jugadors tocats i... Bueno, hòstia, això ha sonat una mica malament, Xuli, me sembla que no va entrenar ahir, o avui, o ahir, o abans d'ahir, algun dia d'aquestos no ha entrenat. Becerra i Vaqueros, que ho tinc però claríssim. són... Jo he llegit que és... S'està bé, però una mica cargat. Així que... No sé, Xuli ja amb camps de... Ja, de visitant Xuli no és el mateix. I ja amb camps de gesps artificials petits. I ja a les 12 del matí. I ja a 6 hores de Lleida. Ja és que... I ja si està carregat... Ja s'està cargat. Que no jugui, que no... Ja està. Bueno, va, anem una mica al partit de demà, no ja? Pol, a la prèvia d'aquest partit. A Saguntino, Lleida, un partit molt difícil. Hem parlat amb el Guille Andrés davant de l'Atlético Saguntino. Com veieu aquest partit de demà? Camp molt difícil, molt dur. Pol, estàs com jo, cagadíssim. Partit típic de segona B. Mira, ara... Què, Francesc, per demà? Bueno, home, molt complicat. No només... Bueno, tenim l'experiència de l'any passat, que va ser un drama, no? I serà molt complicat. Mai hem perquè és un guanyat al camp del aquest- Saguntino, mai. Ja. No, però serà molt complicat, però sí que és un camp que si guanyes, hosti, dones un cop de puny sobre la taula important, Ara que hem recuperat la senda de les victòries, sembla, si li donem continuïtat, hosti, és molt important. Tot i així, jo firmo l'empat, Jo penso que si vols ser campió, tio, has de guanyar en camps com aquests. No sé, Jo crec que Sí, però o a Saguntino o a l'empat- Torrent palmarem. Amb una de dos palmarem segur. Sí, però són camps que, ostres, potser és més fàcil jugar al camp, no sé, inclús de l'Hèrcules que un camp com aquest, Moltes No? patades, molts corners, molta pèrdua de temps, O sigui, serà durillo, Marc. I a sobre... No, i a sobre han posat l'horari de les 12 del matí, Sí, saps? sí. Els cabrons. Cabrons, estic segur que han fet per fotre, estic segur. Perquè tots els partits que juguen a casa últimament els juguen dissabte o diumenge a la tarda. No me jodes, tio. Això ho han fet jo que han fet amb de Lleida, que va dels primers a les 12 aquí, que tingui que viatjar, que tingui que fer nit aquí, que es foti, saps? Segur. Bueno, Molt difícil. ja. Molt difícil. Molt difícil. Jo veig un partit per Becerra i per Musa Issa, Entre els dos, joc aeri, córner, sí. Més que per Xuli, està clar. Pobre Xuli, que encara està petxitxi de la Lliga. És que és un gran de Xuli, és un gran. I la setmana passada allí animant al camp després. Bueno, això sempre ho té, És Xuli. I Xuli amb una jugada dins de l'àrea, te pot enxufar un golet, com ho està fent, perdó. O te fa un golazo o te casca una rabona i se cau. És Sí, Xuli, te quiero. És Xuli, no? Mira, el Moretti a Twitter acaba de fer un tuit. Estic molt cagat per demà. Demà és la final, la puta final. Este que guanya. Bé, aquí al guió tenim un tema d'un dels nous fitxatges. Aquí ficaves minuts per a Rossi. No. Rossi. Faríeu que jugui Rossi no de titular. Jugarà gaire, creieu, aquesta temporada? És que jo no sé quin nivell té aquest A veure, aquest no, noi, clar. el nivell no el sap ningú, però, clar, evidentment, si s'ha passat Milan, Nàpoles i selecció italiana, algo ha de tenir, però no sé, clar. Sí. Evidentment, no destacarà part- al camp del Saguntino. I a part de lo que has dit tu, l'ha fitxat don Raúl Fuster i don Ángel Villadero. Així que també... No sé, Villadero? No? Tu creus que no? Pues jo crec que és un fitxatge d'agència, del Pereira, per intentar treure alguna de calés, No crec que Em fa la Villadero sí, em fa la sí. Rossi... Home, però no crec que Villadero vulgui que li passi, jo què sé, un tiaquinho. Bueno, no, però és que igual Rossi a l'entrenament veu i diu, hòstia, aquest xaval la toque, jo què sé, saps?
Bueno, jo crec que la tocarà més que el Tiaguinho segur i tal, però vull dir que jo fa l'efecte que és un fitxatge més d'agència que porta el Pereira i tal per intentar treure calés. Jugarà poc, jo crec que jugarà poc. Un xaval jove i tal, que no ha jugat mai aquí, jugarà poc. No, a més que hi ha molta competència ara mateix a l'equip. Els highlights estan bé, Els Sí, vídeos no, de highlights els highlights sempre estan bé. I és el que dius tu. No, sí. Per jugar al juvenil del Milan, per jugar al juvenil del Nàpoles, per anar també convocat amb la selecció... Però aquest tio que està acostumat a jugar en filials de grans equips, selecció tal, en el camp de Saguntino, i dirà, ¿esto qué es? Te posen allí la samarreta del Milan i dius, ¿qué cojones? A veure, ve el Lleida, ve a Sí, segona clar, o sigui... això és una altra cosa. Si ve el Lleida és per algo. Con calma. Però bé, no sé, és un xaval molt jove. Si jugue, veurem. Ojalà que jugui, ojalà que ho faci prou bé, perquè a mi és un xaval que pot aportar, però no sé. Ara que... Aguanta. No, ho estic preparant. Sí, així m'agrada, Pol. El francès ha dit que sí firmava l'empat, Marc? Jo també, home. Jo també el firmo, però amb sang. Tu saps el que és aquell camp i com és? És que... Jo crec que iria justament amb el Formentera. El Formentera i qui més era? Hi havia un altre equip que tenia un camp així infame, crec que era la Deportiva, un d'aquests. Per exemple, els tres camps... Peña Deportiva, Formentera... Bueno, de l'Ebro quan estava. Cerdanyola, quan tinguem... El de l'Europa també és... Quan anem a Cerdanyola fliparem. És molt petit. Però mai se sap, l'any passat, va ser l'any passat, crec que va guanyar el camp del Formentera, jo què sé, saps? Vull dir... Sí. I amb gol de Comera, saps? Vull dir... Amb gol de Comera. És que mai se sap, saps? He de saber on està aquest, ara. Mare meva. Sí, no sé. Però sí. Bueno, Pol, tu m'ho dius quan anàvem en cotxe. Avui estàs mirant el... no? Teruel Tarazona, a part de Molo, Gaixas no estava jugant, va que Fernando Cano, a Trilles al Tarazona també, els dos junts. Està molt entrenat. Tots junts, tio. Sí. A veure què tenim... bueno, el que comentàvem, partit de talls... Va, perfecte. Comentem ja això, lo que, no? Sí, voleu comentar alguna més del... Sí, espera, abans de parlar de coses que no són futbol. Parlem de nous fitxatges que han vingut. I Raúl Fuster l'altre dia en roda de premsa va dir que no tancava la porta a un nou fitxatge i possiblement estan mirant un central. Que és la peça que faltaria a l'equip, sí. Què en penseu vosaltres i no sé si teniu algun nom, també ens ho comentaven pel xat, si us agradaria en especial que vingués. Jo crec que alguna cosa arribarà, sí. Algun nom que t'agradés o... Home, que m'agradés... Sí, bueno, que m'agradin molts. Que pensi que puguin vindre, no ho sé, però jo crec que algo arribarà perquè fa falta una altra peça al darrere. Fa falta una altra peça, perquè davant de qualsevol lesió, sanció com demà la del Ton, és que te quedes amb lo just. I segur que alguna cosa arribarà. Sí. Jo també crec que busquen algun central, que és la peça que falta. I a més crec que és Esquerrà, no?, el que busquen, si no he llegit malament. Un central Esquerrà. No tinc tanta informació, Marc. Jo el que sí que penso és que amb un central el que podrem és alliberar més a Ton Ripoll en l'atac, poder posar Campins a la banda dreta. Jo crec que és el millor. Sí, és que a veure... Ton Ripoll està cascant-se un temporadón de carriler. Recordem que és davanter, recordem que és davanter. Però és que Campins l'any passat també va donar molt de carriler, tot i que també s'estigui traient... Campins ara mateix el fiques de davanter i te fot un hat-trick. Pots tenir raó. No, però la falla aquella contra l'Hèrcules, el cabró, que aquella era molt cara. Hòstia, sí, no, de davanter no. I a Ton Ripoll te dona... És increïble en banda. També se basa molt el nostre joc en això, obrir a Fer, obrir a Ton, centrada, rematem, però s'ha notat en diversos gols que ens han rebut i és totalment normal que ell no es defensa. I bueno, veurem. Mira, el Moretis Pol te conteste, Comeras està al Brea amb lesió de lligaments. Fa muchos años, Javi. Perquè això és... Al Brea. És jodido. D'Aragón. Mira, i el sentiment Duríssim. lleidatà té un nom, no sé si el coneixeu, jo no. Ricard Pujol està a primera RFF sense minuts. No tinc idea. Saps qui és, Marc? No, la veritat és que no. Però sona bé, sona català, sona bé, no? El nom de pinta central bo, no? Pujol, no? Està bé. No, bueno, no sé. Central esquerra del Sabadell. Que bé, Pol.
Ho has llegit del xat, no? Sí, correcte, Perfecte, correcte. és que ho sabia. Veus? Correcte. Buscant un central Té esquerrat, home, t'ho no? dic. Buscant un central Sabadell. esquerrat. Sabadell no mola, Sí. Nah, Sabadell no mola. Bueno, Montero. Està ja a punt de baixar, també. Sí. Sí. Bueno. Tanquem ja el tema futbol? Sí, va. Sí. Vinga, tanquem, que ja portem una horeta i 3 minuts de programa. Per acabar, volem comentar també que es va presentar aquesta setmana a la sala de premsa Carmelo Moncayo del Camp d'Esports una afiliació entre el Lleida Esportiu i el Pati, sí. que és una afiliació, un tipus de conveni per a establir, formalitzar, no, les bones relacions entre els dos clubs, no, Pol? Doncs sí, una cosa que em va agradar molt del president del Pardinyes és que va fer declaracions com aquestes, que a nosaltres ens agradaria veure molta més gent del Lleida jugant al primer equip de la ciutat, referent de la ciutat, i va dir que també va dir algo, va fer com un guinyito, no? No sé si trobaré. Bueno, volem col·laborar amb el club, sobretot reconeixent-lo com a equip referent de la ciutat. Això ho buscaré. També ens agradaria que de cara al calendari de la temporada vinent poder conciliar una miqueta més els horaris. Que no s'hi coincideixin amb els Correcte, jugadors i del hi ha tema Pardinyes. de Luis Pereira, on també estem parlant amb clubs com Magraners, l'AEM, perquè aquesta té un problema de camp, i també estem parlant amb... Doncs l'AEM té les portes obertes de jugar al camp d'esports la temporada vinent, i iniciarem un procés d'equip femení, o a l'AEM, o mitjançant l'AEM, o d'una manera doncs, autònoma. Això em va sorprendre, Bombazo, Sí. bombazo, sí. No sé, estaria bé. molt bé, no? Establir bones relacions amb els clubs, portar-nos bé amb altres entitats, que això feia molt que no passava, i també el Pardinyes ha estat cedint al club el seu camp per entrenar també, algun dia que juguem amb gespa artificial, i està molt bé que entre tots una miqueta comencem a sumar-nos tots a fer un projecte de futbol lleidatà i representatiu de Ja era hora. no? Sí. Ja era hora. Està molt bé, clar. No sé si tots els clubs de la ciutat voldran entrar. L'Atlètic Segre, bueno, no sé. No crec. Potser tu portes més informació. Ho va dir Jabalógues a la banqueta, que ja havien parlat amb ells i van decidir doncs, fer-ho ells sols, anar per la seva, per tant ja no podem fer res. Però bueno, sí, aquestes relacions s'han recuperat, tant amb clubs, socialment, amb empreses. Recordem que és un mèrit que ja vam dir, Realbert torna a estar a les instal·lacions del camp d'esports quan devien, no sé si 600.000 euros o no sé quants, per tant això vol dir que recuperen la confiança en el club, que és un pas gegant. Comentar les instal·lacions del Pardinyes, que normalment alguns cops entrenen, comentar que la gespa dels ànecs està impecable, han millorat moltíssim. En canvi, la del camp ha fet potser una petita baixada, potser, la del camp. Bueno, igual perquè se va jugar dimecres, també. També pot ser. Per tant, bueno. Jo, únicament, ja per acabar, donar-nos compte que portem una hora de programa parlant de futbol. Sí. És una barbaritat, tio. Hem d'estar molt contents perquè a sobre de parlar de futbol contents, a sobre de parlar de futbol anant co-líders, és una barbaritat que feia 2 anys veníem aquí ja... Bueno, en aquestes vagabundos, alçades, tio. amb aquestes alçades estàvem a play-out o a descens, Sí. la temporada I vam acabar passada. fent play-off, Vam acabar fent play-off. Una bogeria. Pues Marc, Francesc, no sé si voleu comentar alguna cosa més o... Uah, m'ha quedat molt bé. O si no, ja ho deixarem per aquí. Que gaudim el moment, tots plegats, perquè, ostres, no sabem com acabarà la temporada, però bueno, aquests mesos que portem són per gaudir-los i el que quede també. I si acabem amb el premi final, doncs perfecte, però bueno, si no, venint d'on venim hem d'estar molt orgullosos de l'equip i del club i de la feina que està fent el club en general. Sí, jo també penso el mateix. Dóna gust ara veure com a poc ens estem recuperant de tot el que havia passat, ens estem ficant dins d'una miqueta de la ciutat, donant una miqueta ja, no? La gent comença a sentir més al club, comencen a anar al camp, comencen a veure doncs, que ja no és el d'abans. La màfia que hi havia, que són més transparents i treballen més de cara a que la gent estigui contenta i fer-ho, pues això el que és un club més social, collons, no tan tancat i tan privatitzat com ho volíem fer. I això no té preu. I si les coses van així... Exemplifica el que esteu explicant, és que amics meus no me deien d'anar a Lleida fa... No te dient no, se reien de tu. Se reien de mi i fa 2 dies me van dir 4 o 5 amics quan és el pròxim partit a casa que vindrem? Això és d'agrair, això és un fet que ja se veu. No, sí, és veritat. Molt bé, joder, així m'agrada.
Tothom, Aquí som. tothom està, no sé com se diu, està a un... Se pot pujar al carro, qui vulgui que se pugi, millor, quants més serem, millor. Tothom, al camp d'esports. I demà s'agunto. T'ha quedat bé, no? Va, Marc, Francesc, moltes gràcies per haver vingut aquesta nit. Moltes gràcies. Molt bé. Gràcies a vosaltres i visca el Lleida. Visca el Visca! Lleida. Gràcies. Bona Gràcies, nit. bona nit. Adéu. Bona nit. Súbela, súbela ahí la música, perquè canviem de càmera. Estoy cansado. Estoy cansado de salir de noche y ver siempre la misma gente. Estoy flipando. Bé. Agrair les persones que heu estat en directe, 40 persones de mitjana, a la gent que ha participat al sorteig, al Losiara perquè ha guanyat la samarreta d'Ignasi Amor, que li agraïm que ens l'hagi fet. Ens podeu seguir per les xarxes socials. Recordeu, dilluns que bàsquet, el Força Lleida va perdre ahir. Bueno, no, de 3 punts contra l'Eima Corunya, un equip que sempre posa problemes. Va guanyar el Lleida Esportiu! Que bé ha quedat, Poc se parli del que bé que ha quedat. Siempre lo mismo, la misma historia. Más jodido el hombro. Pero Pelle, lo Se que parla sí. de que vas al gym, Sí, tío. Demà 05, clar que sí, Jordi Soro, clar que sí. Que me digan si Va, no parem de estás. fer l'inútil i... Sí, parem ja perquè som inútils. Moltíssimes gràcies a tota la gent que ens ha seguit en directe, en diferit també a YouTube. Recordar que estarem cada cap de setmana, cada dissabte a les 10:30 en directe parlant del pròxim partit del Lleida Esportiu. Això és Pols Nord i ens veiem la setmana vinent perquè som i serem. I a la cop us esperem. Tots els continguts de la cova ja els tens disponibles a la nostra pàgina web www.covalleida.com. La prèvia de cada jornada de Lliga la trobaràs a Pols Nord, el programa més interactiu del Lleida Esportiu. Si el que t'agrada són les entrevistes diferents, no et perdis La Banqueta. Ets més de taverna i amics? A la Cova Podcast cada setmana sobrereaccionem al partit del Lleida Esportiu. La Cova, la plataforma d'entreteniment i continguts dels que som de Lleida i del Lleida.